Què, Manel? Molt millor aquí pedalejant, no? Sí, sí, ostres, és el meu hàbit ja. És el teu hàbit natural, no? Sí, sí. Tu creus que per preparar la marató aniria bé fer entrenaments en bicicleta? Sempre variar de disciplina esportiva, tot i que fem una marató i s'hagi de fer corrent, sempre és bo en salut. Us he portat l'última tecnologia i llavors fareu una cursa, a veure, en velòdrom, a veure qui fa, qui completa 500 metres amb el mínim temps possible. Ja que el Manel aquí té pique i tu també... Però aquí jo ja fer play, eh? No, no, ja fer play, no. No, no, aquí a muerte. A muerte? Sempre. Curses, 500 metres, dues voltes al velòdrom. Bueno, jo no les veuré, però bueno, ja... No, com que no les veuràs? Si les tens aquí davant. Tens aquí l'ordinador, és com en viu. Veus, tu ets el de l'esquerra... No, el de la dreta ets tu. Jo sóc el de l'esquerra. Segur, no m'enganyis, perquè llavors si apreto... No, no, diràs, ostres, vaig primer, vaig primer. Tu el que vegis que va primer, aquest sóc jo. Bueno, bueno, això ja ho veurem, eh? Estàs preparat? Preparats, llestos, ja! Vinga, nois, altres maneres. Vinga, va, que tens problemes amb els pedals. Vinga, però quina velocitat. Mare meva. Va, va, va. I bona marxa més dura, Manel, home. Vinga. Va, que vingueu. A veure si surti com endavant. Tu què animes? Vinga, Santi! Què passa, Manel? Què passa? Vinga! Ja heu trobat el mur o què? Ja s'ha parat? A veure, com m'ha quedat això, eh? A veure, ha quedat 4:48 i tu has fet 2 segons més. Hòstia, 2 segons? Bueno... Molt bé. Sí, te doblo, eh? Amb la jaqueta de cuiro, la veritat és que provaré per sortir. Sí, sí, perquè abriga molt bé. Per escalfar. Fito, tu l'aproves? Doncs absolutament sí, aprovat. Doncs molt bé. Abans havíem deixat els nostres 6 participants a la línia sortida de la mitja marató. Què penseu? Que el Manel la va acabar? I l'Antonio? Li va trontollar el cap? Anem a veure-ho.